millorar el rendiment de la xarxa de distribució i promoure l'estalvi i l'eficiència en la gestió de l'aigua. Són els objectius que l'Ajuntament de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant vol aconseguir amb la integració en el Servei Comarcal de Gestió de l'Aigua. Aquest dilluns, al Consell Comarcal del Baix Camp, va tenir lloc la signatura del conveni de delegació a favor de la comarcal del Servei d'Abastament d'Aigua i del manteniment del clavegueram del municipi de Vandellòs i l'Hospitalet de l'Infant. L'alcalde, Josep Castellnou, i el president del Consell Comarcal del Baix Camp, Josep Masdeu, van escenificar l'acord amb la signatura d'un conveni de col·laboració a través del qual ara Secomsa Aigües s'ocupa d'aquest servei. Què recull el conveni? En definitiva, doncs, en aquest cas, la cessió de la gestió del cicle integral de l'aigua, que vol dir que des de la seva captació en el medi fins a la seva depuració, vull dir, altra vegada tornant en el medi, doncs que això se cedeix aquest cicle de gestió al Consell Comarcal i que el Consell Comarcal, a través de l'empresa que va crear al seu dia, de Secomsa Aigües, passa a executar aquesta feina. Amb aquesta cessió s'unifica el servei del cicle complet de l'aigua, des de l'extracció fins a la depuració per la seva reutilització, passant pel control analític, el manteniment de xarxes, l'abastament domiciliari i la facturació. Llavors el que es tracta és que una empresa porti el servei integral, és a dir, des de la captació, que n'hi hagi suficient per cada un dels pobles, ja sigui per pous propis o sigui contractant amb mini trasbàs, després els dipòsits, el control de l'aigua als dipòsits, la cloració. El conveni subscrit inclou el manteniment de les tarifes aprovades per l'Ajuntament l'any 2009 i que es mantindran fins al 31 de desembre de 2011. A més, Secomsa Aigües ha habilitat dues oficines d'atenció als ciutadans al municipi, una que s'ubica a les dependències municipals del nucli de Vandellòs, que obre els dilluns pel matí de 9 a 1, i una oficina pròpia de l'empresa comarcal que obre de dimarts a divendres els matins de 9 a 1.